I aquest divendres a Eivissa la PIMEF Restauració ha presentat la nova associació de xefs d'Eivissa i Formentera. Ja hi ha més d'una dotzena de professionals dels fogons inscrits i la intenció és crear un espai d'intercanvi d'idees i de formació. La primera activitat serà un sopar per 50 comensals la setmana que ve al Saló Turístic Fitur a Madrid. Nando Jubany, Pau Barba, Sara Valls, David Reartes i Carles Avellan són alguns dels xefs d'aquesta nova associació, de la qual serà el president el eivissenc José Miguel Bonet, d'Esventall de Sant Antoni. ¿En qué vamos a trabajar? ¿En qué líneas vamos a trabajar? Pues yo creo que es importante crear sinergias con los proveedores, con los productores, hacer formación para la gente que esté interesada en cursos, en lo que podamos ir desarrollando.